Hola, doncs tenim A un tir de pedra, que és un llibre totalment nou, no és una reedició, és un producte totalment nou, i encara que parega un llibre de muntanya, en realitat és un llibre d'amor. És un llibre d'amor a la nostra comarca, la comarca de la Safor, que encara que és coneguda per les seues platges, té moltes més serres i muntanyes que les que podeu imaginar. Té un muntó de racons. Sé que allí a la comarca tenim una quantitat de balcons naturals que es mostren un paisatge espectacular, encisador, no? Sobretot quan veus les albades, no? Que tenen aquests colors tan bonics, pues, són aquests moments que se te queden en la retina per a sempre. No? Jo crec que compartir aquest tipus de moments són els que a nosaltres d'alguna manera ens ompli i ens fa acabant fent els treballs que fem, com és aquest últim treball, no? Aquest últim llibre. El que vos volem convidar és el nostre llibre a que vingueu a la Safor, a que la conegueu, a que la recorregueu, l'estimeu i una vegada l'estimeu la podeu conservar i podeu transmetre tots els nostres paratges a les generacions venideres que bona falta ens fan.